Més d'un centenar de persones han participat al primer bany de l'any, que s'ha celebrat una setmana més tard del que és habitual. A 2:15 del migdia, els participants s'han reunit a la platja de davant del Club Nàutic del municipi. Després de l'escalfament realitzat per Yasuhi Fusano, s'han tirat a l'aigua tot desafiant el fred. Doncs sí, hi ha hagut gent que ja té pensat que és el segon diumenge i per circumstàncies que el que sigui no ha vingut. Hem sigut 116 participants, força més baixa que anys anteriors, però bé, els que ens hem banyat, el dia ha acompanyat, avui la mar ha estat bé, ha estat a 12 graus, altres anys ha estat més baixa, inclús a menys a 10 i mig, 11. L'activitat estava prevista pel diumenge 10 de gener, però a causa de la forta mar de fons que hi havia, el Club Natació Lloret de Mar, juntament amb Protecció Civil, van decidir aplaçar l'activitat. Aquesta és la 22a edició. El primer bany, primerament, es va començar com un acte reivindicatiu per demanar la piscina, però llavors, des de ja fa uns anys, quan ja vam veure que la piscina ja anava endavant, ja s'ha convertit en un acte popular. Durant la jornada s'han premiat a diverses persones que fa 5, 10 o 15 anys que participen en el primer bany de l'any, un acte d'origen reivindicatiu que s'ha convertit en tota una tradició del municipi.